Bon dia, soc l'alumne Joan Pérez del cicle d'especialització en robòtica col·laborativa i juntament amb els meus companys us volem mostrar el nostre projecte. Consta de dos apartats, la logística, que la realitzem mitjançant un robot col·laboratiu Mircent, al qual hi hem instal·lat una safata extensible, la qual serà l'encarregada de subministrar noves peces, i el control de qualitat, que el realitzem mitjançant un UR3 de la Universal Robot, sèrie E, i l'encarregat de realitzar el control de mesura de les peces. El robot, tan prompte agafarà la peça, ja detectarà el diàmetre. Si el diàmetre és correcte, anirà al segon punt, que és realitzar el que és les mediacions a 45 graus i l'altura. Si les peces són correctes i s'especifiquen a què el client ens ha demanat, el passarà per davant la càmera. Si el color és el correcte, que és el roig, que és el que ens ha demanat el client, la deixarà la cinta transportadora. Si la cinta transportadora detecta de que hi ha un objecte i el robot ha marxat, el qual li dona un impuls per a que avanci, i després marxarà a la safata extensible. Una volta ha marxat a la safata extensible, continuarà amb el procés i si detecta que la peça complís les mesures, la passarà per la càmera. Però, com en aquest cas no és el color, la deixarà a desperdici. I així continuarà el cicle fins que us buidi la safata o la cinta transportadora estigui plena.